Aquesta colossal àrea universitària creada entre tots ha de ser una factoria de coneixements i d'innovació, imprescindibles per dotar-nos de la competitivitat necessària. Aquest exemple de campus universitari és la il·lustració perfecta de molts axiomes que hem fet servir durant la nostra presidència, com és el fet que de les aportacions de l'Euroregió no només en surt una suma, sinó una multiplicació.